Venus for your Mars, I'm the healing for your scars, I'm the nighttime for your stars. You don't have to look so far. Watering the family tree, ever after happily. If the earth falls to the sea, in your arms is where I'll be. We already are, you and me. Avui la Biblioteca de Palafrugell i l'Àrea de Cultura donem inici un cop més a una conversa de barraca, aquest any 2018, amb l'objectiu de donar a conèixer la història més propera de Palafrugell i de recuperar fets històrics, esdeveniments i gent de la nostra vila i comarca i, en definitiva, de rescatar l'oblit la memòria local i col·lectiva. Bé, jo com que d'arquitectura més aviat poc, la meva intervenció d'avui i aquesta benvinguda la centraré en un fet que crec que és important de destacar. Avui celebrem o fem aquesta nova conversa de barraca, són 7 anys de converses i 8 temporades que portem realitzant-les amb un èxit de convocatòria important. Però l'efemèride important que ens vincula avui i que parla de la Biblioteca de Palafrugell, perquè de fet això és una de les activitats que organitza la nostra biblioteca, és el fet que la nostra biblioteca avui, justament avui, fa 80 anys que va entrar en funcionament. Estem parlant d'un 25 de juliol de l'any 38 i que va ser inaugurada i ha estat inaugurada el dia anterior pel president Lluís Companys i l'aleshores conseller de Cultura, el senyor Pere Pi i Sunyer. És una mica aquesta imatge de ciències naturals, dir que parlaríem d'arquitectura, però que per mi va servir en aquell moment per confegir un guió del que havia sigut la història local, la història d'aquí. El que per l'Oruga és la fi del món, la resta ho anomenem papallona. És a dir, que quan hi ha un canvi molt profund en una cosa que sembla que s'acaba tot, en realitat a vegades és el renéixer d'una cosa diferent. Això a mi en aquell moment em va servir molt per estructurar la història de Palafrugell com una sèrie de reptes superats que s'han d'alguna manera materialitzat en el que és l'arquitectura, en el que és la població, és a dir, el desplaçament del poblament, de la costa a l'interior quan la costa no era segura, el reforçament de les defenses a l'interior, tant a nivell de masies fortificades com de muralles, etc. Després, quan ha sigut possible recuperar una mica aquesta costa i aquest territori, després el tema del suro també, que en un moment determinat va ser una mena de salvavides que va aconseguir rellançar l'economia i el que és Palafrugell. El tema també del capital indià, dels que van anar a Amèrica i van tornar. A l'interior tindríem 3 tipologies bàsiques. De fet parlaré més de 2 perquè m'he centrat més en el que són habitatges. Tindríem el que serien les cases de cos, les cases dels treballadors, tot el que van ser els eixamples que van construir-se arrel del que va ser l'expansió industrial del suro, amb carrers amb noms, amb ressonàncies molt reivindicatives com Llibertat i aquests progrés, aquests noms. I després, per altra banda, tindríem el que serien les cases dels senyors, que en alguns casos s'assimilaven una mica al que era l'arquitectura també dels indians. A vegades tenim cases que diríem que són d'indians, com per exemple Can Bec, concretament, amb el seu jardí, amb palmeres, etc. Però en realitat és una casa de gent d'aquí, de diners, que assimilen aquest gust colonial i fan això. Seria una mica I les cases de costa? I les cases de costa tenim, per una banda, tenim la tipologia tradicional, que serien les cases de pescadors, fins i tot les antigues botigues de pescadors que es reocupen després pel turisme. Tindríem els primers xalets, primeres grans cases que es fan a principi de segle, i després tindríem la nova onada a partir dels anys 50, que seria tota aquesta arquitectura contemporània amb arquitectes a primera fila, normalment per clients o bé de Barcelona o bé estrangers, que també tenim una bona mostra aquí al municipi. Sí. Encara jo trobo que aquí Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do el que s'ha conservat al territori. Evidentment que hi ha apartaments, és un turisme massiu, però encara, com que el terreny també és molt irregular, hi ha molta roca i hi ha parcel·les relativament petites, això no ha permès edificar grans blocs i grans coses, com han passat, per exemple, en llocs com Platja d'Aro o així, que al haver-hi aquella plana, allò va ser una mica campi qui pugui. Aquí suposo que també per sensibilitat, però també per les limitacions orogràfiques i naturals, s'ha aconseguit conservar molt tot això. Però avui m'han demanat de parlar de les excepcions, de les cases singulars, que vaig relatar el meu llibre, Grans Hores a la Costa Brava, aparegut l'any 94, dintre de la col·lecció Quaderns de Palafrugell. Sí, avui parlaré sobretot de Cap Roig i parlaré de la Casa Cruïlles del Port d'Esclanyà d'Aigua Blava, parlaré de la Casa Rosa d'Aigua Blava
i després al fil d'aquestes cases singulars doncs, possiblement n'aniran sortint d'altres. També és veritat que la xerrada és sobre arquitectura, no? I aquestes grans cases no representen en absolut l'arquitectura de la Costa Brava. L'arquitectura de la Costa Brava és una altra cosa. Aquestes grans cases jo explicaré que són l'excepció que confirma la regla. És a dir, les urbanitzacions i els xalets habituals doncs, no segueixen aquestes línies de cases singulars, no? Però avui hem volgut parlar d'aquestes cases singulars i també em sembla molt bé, no deixen de ser pràcticament com monuments, no? Home, jo crec que no hi ha una arquitectura, hi ha simplement un caos més o menys regulat, més o menys, però esclar, no hi ha un comú denominador, no hi ha un estil arquitectònic que predomini, no? És a dir, Josep Pla, amb les seves frases brillants, deien que eren cases merament caniculars, és a dir, merament per passar l'estiu, no? No hi ha una arquitectura de la Costa Brava. Pot haver-hi exemples molt singulars, molt concrets, però no hi ha una línia general. La línia general més aviat és l'absència de línia general, no? La casa de Ramir Madí, aquí a Tamariu, és un exemple històric que jo crec que és una de les cases més destacades d'aquest estil popular primigeni, que ja era fet amb unes finances no pas populars, ja era fet amb una certa embranzida econòmica, però conservava l'estil popular. Gaire, si és popular. I avui la casa Madí, la casa del Ramiro Madí a Tamariu, jo també me la miro amb un gran carinyo. Si aquest model s'hagués reproduït més, possiblement la Costa Brava seria més bonica des d'aquest punt de vista arquitectònic, no? Ara, també és veritat que el turisme es va produir en unes condicions d'explosió de volums i de dimensions i sobretot en una època en què el control era molt escàs, no? També és veritat que després, quan va venir la democràcia, aquest control potser es va racionalitzar una mica més, però només una mica, Jo crec que més aviat la pressió del mercat és la que domina, és a dir, els ajuntaments o poca cosa poden fer o poca cosa volen fer perquè tampoc es volen indisposar amb els promotors i amb tot el que penja del turisme, que és el 99% de la població d'aquests municipis, no? Per tant, una mica jo citaré a la xerrada d'avui una frase de Josep Pla que diu: no serviria de res jutjar aquesta arquitectura. El país viu de la cucanya del turisme, això és així, i deixem-ho com està, bé dir Josep Pla, no? La tesi que jo exposaré breument serà que, per un costat, nosaltres, a l'apoderança del paisatge per viure-hi, per instal·lar-nos en un lloc, el que fem és transformar aquest paisatge. El paisatge el transformem, això és gairebé una obvietat, som conscients, i que aquesta transformació la fem a través d'una arquitectura que pot ser de base intel·lectual o popular. La resta és un negoci. O sigui, l'arquitectura o és popular o és intel·lectual, la resta és un negoci. Aquesta frase no és meva, és d'un arquitecte que es deia Alejandro de la Sota. Però que m'agrada molt utilitzar-la perquè precisament moltes coses del que veiem no és res més que la petrificació d'un negoci. És a dir, la Musclera, que és l'arquitectura feta d'un rus per un anglès, i l'arquitectura d'un arquitecte anglès feta per un rus, que és el xalet aquest del Golfet, que ha destrossat una part del paisatge de la costa. Una és una casa per viure-hi, l'altra és una casa per fer negoci. Una és una casa per passar-hi els hiverns, curiosament, que encarrega un escocès per venir a passar l'hivern aquí, perquè sempre estarà molt millor l'hivern aquí que a l'estiu a Escòcia, i l'altra és una casa com a refugi de diners per poder blanquejar quan convingui. I aquesta és l'obra d'un rus feta per un anglès. En aquesta casa d'aquí s'ha de viure amb aire condicionat a dintre de la casa. Si obres les balconeres, a la primera manxiula de llevantada volen tots els papers. És una casa absolutament freda. Però a partir de la Primera Guerra Mundial, sobretot a partir de la Guerra Civil, es recupera o es manté una línia que s'havia iniciat durant els anys 30, que és més la vida lliure.
aquesta idea de la casa oberta en la qual la gent hi coincideix, la família, els membres de la família, hi coincideixen durant un període d'unes setmanes o uns mesos i viuen d'una manera alternativa a com solen viure la resta de l'any. I aleshores això dona ja unes arquitectures molt més properes als espais oberts, no? I que incorporen els elements del paisatge. Aleshores, el llenguatge, per un costat, pot ser el de l'arquitectura popular, per altra banda, poden ser llenguatges més abstractes que venen del moviment modern, dels anys 20 als anys 30, i bàsicament això és el que dominen aquí. Doncs això fa gràcia perquè això que veieu, aquesta imatge, és l'estudi de pintura del Rus en els jardins del Cap Roig, abandonats, evidentment, per la caixa de pensions. Això ho dic perquè aquesta foto té més de 10 anys i em sembla que això ja ni existeix en aquest moment. Aquí podeu veure, si no es veiés la llar de foc del fons, diríem que és només una barracota i s'ha acabat, podria ser una barraca de pastor, però hi ha una llar de foc que és clarament com les llars de foc de la Mosclera o de qualsevol de les obres del Rus, és molt característica. I ve a representar una mica el refugi, el racó elemental, allò que, no sé, que potser quan Josep Pla, que se'n parla molt, jo crec que podria desaparèixer per mi completament l'obra de Josep Pla i no passaria res en el món, tot seguiria igual, excepte una descripció que ell fa de la vida lliure. Jo crec que quan ell parla en diverses parts de la seva obra, perquè ho va posant, parla de la vida lliure aplicada a la gent de Palafrugell, quan diu que hi ha un carrer, que és el carrer de la Tarongeta, que si tu el segueixes vas a parar a Tamariu, i més enllà de Tamariu hi ha un lloc que encara és millor, que és Gelida, on la gent pot realment realitzar el somni de la vida lliure, realment es podria expressar una mica a partir d'aquesta llavor, d'aquesta essència. Ara, els terrenys que queden per construir són els que mai s'haurien hagut de construir i per això el llenguatge arquitectònic ha anat evolucionant i ara el que s'ha imposat és l'arquitectura de tanatori. O sigui, l'arquitectura de tanatori, per entendre'ns, són aquests blocs de cases que es van escalonant per adaptar-se més o menys al terreny, perquè és impossible en aquests terrenys construir una masia, per entendre'ns, la caseta amb el tauletet a dos aigues, això treu-t'ho del cap, és que no porten lloc en els terrenys que hi ha ara. Realment la majoria de terrenys que hi ha, si ara s'haguessin d'urbanitzar no donarien mai el permís, són inedificables. Realment construir, i ho dic que sóc arquitecte i hem dit això, és una agressió sempre, perquè realment les excavacions, els rebaixos, tot el que s'ha de fer per arribar a fer una cosa que més o menys s'aguanti és realment duríssim. I jo crec que és molt més divertit actualment ressuscitar un cadàver, és a dir, fer una rehabilitació d'un edifici que hagi quedat obsolet que no pas fer-ne un de nou. En aquest sentit, el problema que hi ha és que la gent es veu en cor d'invertir a la costa, perquè és negoci segur, en canvi vas a Palafrugell i tot està en venda, ningú inverteix a Palafrugell, hi ha un desfàs enorme amb 3 quilòmetres de distància. Una mica aquesta podria ser l'assignatura pendent de l'arquitectura i dels arquitectes. No porta el tiquet. No l'ha donat allà.